L'Associació de Comerciants de Creu Coberta ha mogut fitxa per garantir el civisme a les nits ara que arriba el bon temps. L'objectiu principal és assegurar el descans dels veïns a través d'una campanya que han anomenat Silenci i s'adreça especialment als turistes. Ja que no podem fer un curset de bon turista a les persones que vinguin aquí, llavors el que tenim que fer aquestes campanyes que vagin adreçades a afavorir aquest tema, a mirar de sensibilitzar i actuar exactament com ells actuarien amb les seves. No tirar papers a terra, no trencar botelles, no fer soroll, vull dir, que se sentin la ciutat seva. La campanya ha començat aquesta mateixa setmana amb l'enganxada de cartells com aquests a l'entrada dels establiments i el repartiment de fulls de mà entre els clients de les terrasses. De seguida ensenyes això i veus que la gent s'involucra, no només és cosa teva, és de tot el veïnat, és de tots els locals, comerços, i això fa que la gent tingui més consciència. Aquesta iniciativa forma part d'un projecte molt més extens de l'Associació de Comerciants de Creu Coberta. Properament també s'editarà un catàleg per conscienciar els turistes de la importància que té visitar les ciutats de forma responsable i sense ser invasiu. Us ho ha explicat des del carrer de la Creu Coberta, Jessica Moreno.